La nit més fosca. Vale, ara... En principi... Vale, ara... En principi... Vale, ara... A veure... En principi... Ara en teoria... A veure... Ara en teoria no ha d'haver-hi eco. Ara en teoria... A veure... Ara en teoria no ha d'haver-hi eco. Ara està bé, no? Ara en teoria... A veure... Ara en teoria no ha d'haver-hi eco. Ara està bé, no? Puto amo, tio. Puto amo. Pues bueno, aquí estem. Ara està bé, no? Puto amo, tio. Puto amo. Després de... Pues bueno, aquí estem. Ara està bé, no? Puto amo, tio. Puto amo. Sí, després de... Pues bueno, aquí estem. No, sí, no veure el Twitch des de que vam fer l'últim directe fa no sé quan i tampoc havia canviat els paràmetres, per tant, òbviament, no s'escoltava bé. Vam intentar fer un... amb la gent de malandre criminal, però va ser un... No va funcionar, diguem. I no va funcionar, bàsicament, perquè l'ordinador no anava bé. I avui, com que dic, bueno, va, hem de tornar a fer això, el tema aquest de Twitch, ja que anem presumint que tenim Twitch i tal, doncs està bé, doncs, no sé, connectar-nos i parlar de tant en tant. I he preparat avui unes coses, i a lo loco m'he ficat aquí, però no he configurat res, i com he pogut comprovar, doncs no ha funcionat al principi, però ja està arreglat. Bé, molt bones a tots, i avui, com sortia la presentació... Parlarem bàsicament d'un tema que a mi m'emmola molt, amb Francesc, que està per aquí i que així ja mig americà, segurament li sonarà molt aquest cas, no sé, als anys 90, però segurament als Estats Units és bastant famosa. Qui, si no sou molt aficionats a la crònica negra, potser no el coneixereu, que és el cas aquest dels tests de West Memphis. És el programa que vam tractar en el podcast d'aquest divendres, en el programa d'aquesta setmana, i és un cas força interessant, més que res, perquè tracta moltes hi ha moltes llagunes o molts temes de la cultura nord-americana dels anys 90, i és bàsicament la culpa per aquests tres nois fossin condemnats en teoria amb poques proves. Hola, Miss Black, què tal? Si us sembla, no sé si heu escoltat el podcast ja, deixeu-ho, fiqueu, i si no, doncs aquí bàsicament parlarem una miqueta del podcast, però d'altres coses que no hem fet en el directe, allà en el programa en qüestió, vale? Parlem de... No me deixen parlar de música, allà, aquella gent, perquè són així sensors. I aquí doncs parlarem una miqueta més de música i parlem una miqueta més de dos factors que jo crec que van influir bastant en el cas, que un va ser l'època en què es va cometre aquest. Era un mitjans dels anys 90 i sobretot hi havia una gran, no sé, una influència, una gran por a dos temes, que era a la música més dura, la música rock, la música metal, la música el heavy metal, com es deia en aquella època, i sobretot a un tema que a mi m'ha frapat molt, que era el satànic pànic, que això, si heu vist Stranger Things, ho podeu veure, que és un tema que és en la sèrie es tracta, i era la por que tenia la gent de tenir satanistes, o sigui, és un ritu satànic al seu voltant. No? I es va crear una espècie de paranoia, una espècie de por, no? Rotllo Brujas de Salem, però en el segle XX i a mitjans dels anys 90, o a principis mitjans dels anys 90, sobre el tema del satanisme, sobretot en parts molt concretes dels Estats Units. Molt concretes, però bastant, bastant grans. Heu escoltat el podcast i què us ha agradat o no us ha agradat? Digueu... Hola, Jordi Calderic, què tal? Com anem? Molt bones. Va, si us sembla, comencem a repassar una mica del cas, per qui no coneixeu el cas. Aquí ens hem de remuntar l'any 93, com dèiem, és un cas que va tenir força ressò als Estats Units. Ens hem de remuntar l'any 1993, quan tres nens, uns nens de 8 anys, van ser trobats, morts i mutilats, en un bosc a la ciutat de West Memphis, a Arkansas. Això ho hem estat buscant, ho hem estat buscant en directe mentre gravàvem el podcast, perquè, clar, West Memphis, tu et penses que, o sigui, als Estats Units, i dic, si hi ha algú aquí, un americanòleg expert, que ens ho digui, eh? Però quan... Els Estats Units té una cosa que té moltes ciutats que es diuen igual. No?
O sigui, per exemple, la broma dels Simpsons de Springfield, no? Als Estats Units, a no sé quants estats, hi han diferents Springfields, que dius, bueno, i quin Springfield és, no? O el que vam parlar en el podcast, de que el que és Washington no és la... O sigui, l'estat de Washington, la seva capital... O sigui, no, no, o sigui, Washington DC no està a l'estat de Washington, sinó que és una cosa molt rara, no? I dius, bueno, no sé, això de ficar el mateix nom a diferents ciutats, doncs és bastant raro. I West Memphis, ja ficaré aquí el Google Maps, si puc. Un segon. Va. A fer aquí, a veure si es veu. West Memphis és un poble que està situat aquí, a la frontera entre Arkansas i Tennessee, per tant, pels més, no sé, pels més a... No sé, pels que coneixem els Estats Units, podem dir que estem a la zona, a la zona del cinturó de la Bíblia, com es diu, una zona, això ho explicarem després, una zona força conservadora, és l'Amèrica bastant interior, no? Una Amèrica bastant rural, i si ho és ara, que és un lloc bastant complicat, també ho era, diguem, a mitjans dels, això, dels anys 90, sobretot per la gent que era contracultural, no? Que no seguia el pensament únic d'una societat de l'escola, d'anar a missa els diumenges, vestir d'una manera i tenir uns certs comportaments. I això potser és el que va perjudicar en aquests tres nois que parlarem més aviat, eh? Com era, això està aquí en el, diguem, no sé, en el centre, no? L'altre dia discutíem si això era costa est o costa oest. No sé, si algú és seguidor de l'NBA, aquí hi ha Vilafranques, però tenen cognoms, no? Aquí, bueno, West Memphis sí que té cognoms, o per exemple Springfield, que hi ha diferents Springfields a diferents estats, no tenen cognom, és Springfield. Aquí tenim Vilafranca del Penedès, Vilafranca del no sé què, Vilafranca del no sé quantos, però hora central. Bueno, sí, aquí també ho tenim, però aquí com a mínim hi fiquem cognom a les ciutats. Ells no, en algunes sí, en altres no. I això, com dèiem, hora central, però què vol dir? Quan estan allà a la NBA, què juguen? Divisió Oest o zona... Jo crec que juguen a la zona Oest, no? Bueno, no és el tema, exacte. Sí? Bueno. Altrament dit, trumpistes de l'Amèrica Profunda. Sí, jo tinc bastanta obsessió, i això en Francesc, que està per aquí, ho sap, que m'agrada molt el tema de Redneck. Per cert, tinc un llibre per aquí que parla sobre els Rednecks i segueixo un canal de YouTube, mira que us el posaré. A veure si el trobo, que és gent que va... A veure si el trobo, que és un... No sé si és una empresa o un tio que es dedica a gravar concentracions de gent que es dediquen a fer el ganyant, perquè no trobo una altra manera millor de definir-ho, amb els... Sabeu els cotxes aquests amb les rodes gegants, els Bigfoots, em sembla que es diuen, doncs se'n van, suposo que un cap de setmana, en un lloc, i això és a Florida, crec, per allà a Florida, Florida interior. Se'n van amb els cotxes aquests, totalment tunejats, i amb quads, i, bueno, i amb... cotxes super raros, es fiquen en uns barrizals i comencen a fer curses o a donar voltes amb els seus cotxes totalment això, tunejats, molt espectaculars, i bueno, tots diguem que tenen el prototip aquest, no?, de l'americà profund, no? Noies rosses vestides de manera molt estrafolària i senyors vestits amb gorra, texans trencats així de camperol i amb actitud bastant enganyant, bevent cervesa i conduint aquests cotxes i fent-se una miqueta els xulos. Si el trobo, el tinc per aquí al canal, no el segueixo per vergonya, però em surt sempre favoritos, però és bastant, no sé, és una obsessió que tinc, no? Mira coses redneck. Sabeu que als Estats Units hi ha cotxes que tenen la Texas Edition? Són cotxes menys del normal per l'estat dels Estats Units. Hi ha un... No sé si la gent que va als Estats Units ho heu vist. Allà sí que als Estats Units els cotxes acostumen a ser molt grans, però la tendència, per el que jo veig, és que ha canviat, no? I que cada vegada es van europeitzant més i sobretot estan tenint més fama els cotxes europeus i japonesos que els pròpiament els cotxes americans, i els cotxes americans acostumen a ser més petits. I jo crec que aquí està passant el contrari, que entre els americans compren cotxe més petit, nosaltres tenim alguna mena de complexa, i cada vegada veieu cotxes d'aquestes ranxeres, d'aquestes gegants, amb rodes gegants, més gent portant aquests tipus de cotxes, que potser per la manera de com eren els Estats Units, no?, que són llocs molt, molt amplis, traient de les grans ciutats, però sobretot de zones rurals, són carreteres molt grans, amb llocs per aparcar bastant fàcil, i on aquests cotxes gegants poden circular tranquil·lament, aquí potser és una miqueta més complicat conduir a un d'aquests cotxes. Jo no me'n veig, per exemple, per Roses,
un d'aquests cotxes gegants per alguns, hi ha alguns carrers que no passa. I cada vegada s'està ficant més de moda anar cap a aquests grans cotxes que a sobre consumeixen molt més que un cotxe normal. I a mi em sembla que els Estats Units estan canviant una miqueta en alguns sectors, en algunes zones, aquesta tendència, i aquí estem anant al contrari. Sí, hi ha cotxes que tenen escaletes per poder pujar. Això en el canal aquest, que si ho trobo... Cars. Si ho trobo, us ho ensenyaré. Estic molt viciat, això. I que ara no trobo el canal, però ja si no, el proper dia us el poso, però això és gent que... Sembla que ho passin molt bé, fent així una miqueta el garrorillo, diguem-ho. Però bueno, anem al cas, si us sembla. Estem a la zona aquesta, vale? Perquè es fa una idea. Estem a la zona d'Amèrica, com diuen en francès, hora central, Amèrica central. Que em sembla que més o menys és on estàs tu. No? Una miqueta més a baix, no? Està... Tu estàs a la mama per aquí, però bueno, més o menys ho tens a prop, Bueno, no sé com és la distància, però no t'escapes del ganyanisme. Doncs bé, això, estem a l'estat d'Arkansas, frontera amb Tennessee, l'any 93, en una zona, diguem, un poble bastant... Bueno, petit, als Estats Units potser, no sé si és petit o no, uns 20.000 habitants, diguem, la mida d'un poble mitjà petit d'aquí de Catalunya, quan apareixen, en aquell municipi, apareixen tres nens en un bosc assassinats, vale? Tres nens de 8 anys. Aquests nens eren Steven Branch, que va néixer l'any... Tots els nens van néixer l'any 84. El primer, Steven Branch, era fill de l'Steven i la Pamela Branch, una parella que es van divorciar quan el nen era petit, i la seva mare, que tenia la custòdia, després es va tornar a casar amb un tal Terry Hobbs, que aquest Terry Hobbs, diguem que després tindria més protagonisme del que... Bueno, tindria un cert protagonisme que després ja veurem on aniria a parar. L'altre noi era en Christopher Byers, que també va néixer l'any 84 i tots nens tenien la mateixa edat, anaven a la mateixa classe. Aquest era fill de Melissa DeFeer i Rick Murray, uns pares que també estaven divorciats quan el nen era bastant petit, quan el nen tenia 4 anys els pares es van separar, i la mare es va tornar a casar amb un altre senyor, que es deia John Mark Byers, que aquest segon pare, diguem, el que va fer va ser adoptar el nen, per això el nen va agafar el seu cognom, i tots, diguem, tots tres, més la filla, o el fill, crec que és el fill que ja tenia aquest senyor, que tenia uns 13 anys en el moment del crim, se'n van a viure amb ells. Dic, bé, una família, diguem, bastant normal. I aquí, a veure, el tercer nen era Michael Moore, no el director, com en Joan va fer repetides vegades la broma, jo crec que tothom va entendre que era una broma. Doncs aquest, el tercer nen era Michael Moore, que era fill de Todd i d'Anna Moore, i aquest, diguem, que era el noi, el jefe, era el líder del grup, no? Dels tres, diguem, que era el cabecilla. Tots ells eren boy scouts, diguem, formaven part dels scouts, però aquest era el que ho portava més a dins, no? Li agradava més anar vestit, normalment, vestit amb l'uniforme dels boy scouts, que en aquella zona, no sé si sempre és igual, però en aquella zona era una samarreta, una camisa blava i una gorra taronja, i el dia del crim també anava vestit així, diguem, que anava vestit de scout. Per cert, avui estava mirant TikTok i va sortir l'anunci del Cañonero, que potser és la millor cançó dels Simpsons, jo crec que és la del Cañonero, i potser el capítol, no el millor, però sí dels millors, que hi ha la línia femenina i Homer es frustra perquè condueix un cotxe per dones. Doncs bé, aquests tres nens, com diem, formaven part dels Boy Scouts, i dic, el Michael Moore potser que era el líder dels tres, que era el noi que teniu aquest d'aquí, era el que ho vivia més i que sovint acostumava a anar vestit amb l'uniforme dels Boy Scouts d'Amèrica. I aquell dia, el dia de l'assassinat, també va ser... Diguem, també anava vestit així. Aquests nens van desaparèixer el dia 5 de maig de l'any 93, i la primera denúncia de la seva desaparició, hem de dir que són nens de 8 anys, Dic, vale, que estem en un entorn rural i que segurament els nens i els Boy Scouts tenien més llibertat per anar pel carrer que en una gran ciutat. Però, bueno, es fica una denúncia perquè els nens cap al vespre no tornen a casa, més o menys cap a les 7 de la tarda, i la denúncia la posa el pare adoptiu del Christopher Byers, vale? en John Mark Byers. Això ho fa més o menys cap a les 7 de la tarda. Suposadament, segons informacions que es veuen després, els nois van ser vistos per aquella tarda jugant per un bosc proper, per tres veïns. Tots tres van assegurar això cap a les 6 i mitja, una miqueta abans de les 7, que els nens desapareixessin, o que els pares no sapiguessin on estaven, que els havien vist per una zona d'un bosc, el bosc es diu Robin Hood Hills, les col·lines de Robin Hood, que també, per què aquest nom? No ho sé, doncs coses americanes que li fiquen noms, potser influència anglesa, segurament.
Els nens desapareixen, la policia, els pares avisen a la policia, les investigacions primer de la policia no són gaire, la resposta és, bueno, els nens han marxat, ja tornaran, segurament estan jugant al bosc, no creien que passi res, no us preocupeu, i van buscar, però van buscar poc. Els que sí que van buscar van ser els veïns, que van fer típica aquella batuda de, no, que pugen en un 4x4 amb molts veïns amb gorres de béisbol i bigotis i llaunes de Budweiser, i comença a buscar, estereotip, i comença a buscar els nois per la zona, van fer una recerca, diguem, per els llocs on creien que podien estar, però no els troben. Sí que són trobats el 6 de maig, el dia següent, i diem que van ser trobats no gaire bé, val? La recerca en sèrio de la policia va començar el dia següent a les 8 del matí, quan veuen que els nens a la nit no tornen a casa, llavors la policia sí que es fica en sèrio a buscar-los, i principalment on els busques en la zona on els havien vist per l'última vegada, que eren allò, uns boscos, uns turons d'un bosc que es diu de Robin Hood Hills, vale? Allà és on els nens havien estat vistos per l'última vegada. Però segueixen buscant i no troben cap rastre dels nens per aquella zona, fins que cap aproximadament a les 2 de la tarda, un oficial de la policia, Steve Jones, va trobar una sabata d'un dels nens flotant en una zona pantanosa d'aquells, diguem, d'aquells turons. Van començar a buscar en profunditat, ja sí, sobre aquella zona, i en una rasa, en un forat, van trobar els tres cossos dels nens. Aquests nens, i això ho hem explicat, Joan ho va explicar un moment en el podcast, com estaven lligats, estaven completament nus, estaven lligats de mans i peus amb els cordons de les sabates, però lligats, això, de manera molt estranya. Tenien el turmell dret estava lligat amb el canell dret, el turmell esquerre estava lligat amb el canell esquerre, i tenien, diguem, una pose una mica estranya. Estaven completament nus, la roba dels nois sí que estava per allà, però estava tirada pel terra, i en Christopher Byers era l'únic noi que estava mutilat. Quan els van fer l'autòpsia, a tots tres, van veure que Byers havia mort de diferents ferides, i que els altres dos, en Moore i en Branch, van morir de les ferides, però també perquè els havien ofegat en aquella, diguem, en aquella zona pantanosa que hi havia. No sé, què esteu parlant per aquí? Off topic. La penya els USA es casa molt aviat. Rotllo 2 anys d'una relació o menys i després acaben tots divorciadíssims. Bueno, estem estereotipant, I es casen abans dels 25. Però crec que això és per un tema econòmic. Si estàs casat, l'assegurança mèdica és més barata i tens avantatges fiscals. Ah, sí, espero que algun dia ho fem aquí. Francesc, et vols casar als Estats Units o com va això? Casar-me comporta moltes avantatges a Amèrica, sí. Vols casar als Estats Units? Ens convidaràs. Podem anar a una boda americana i lligar amb les dames d'honor el dia abans a la preparació i liar-la i que tu desapareguis? Ah, vale, la batuda, pensava que deies. Jo pensava que faríem un d'allò, un ressecón en Las Vegas o alguna cosa. Això de les batudes aquí seria perillós, eh? No sé si s'ha arribat a fer, però clar, pensa que aquí no tenim armes. Seria bastant ridícul, les batudes. I seria, hòstia, jo a les 12 he de marxar, que fan... A TV3 fan el Mestres 24, eh? Seria bastant ridícul. Va, anem amb el tema. Aquests nois, diguem, els van trobar, els van fer l'autòpsia, que havien mort per ferides i, bàsicament, per múltiples cops, i dos d'ells per ofegament. I, primer de tot, la policia va sospitar que els tres nois havien estat violats, però després, quan van haver investigació, quan es va investigar en sèrio, es va veure que no, que simplement havien estat colpejats, torturats, un d'ells mutilat, però que no hi havia hagut cap abús sexual. Jo he anat a una boda americana i era dama d'honor, però no va ser tan guai. Però què anava? Les tres, normalment són tres, no? Vestides iguals? I no era així. No, les tres o quatre dames d'honor totes vestides iguals, i la novia histèrica perquè... no sé què, i el nuvi desapareix. No va ser així, perquè hem trencat estereotips, I això que fa la preparació, el dia abans es fa una festa, es fa la boda de mentida, i el dia següent es fa la boda de veritat, però que tothom s'ha emborratxat el dia abans, el dia següent ningú té ganes d'estar allà. No és així. Sí, jo em moc per estereotips, no, però no sé si és veritat o no. Vale. Doncs, com dèiem, els nois, tot i que la policia en un principi creia que els tres nois havien estat abusats sexualment. Una mica que el ratolí aquest d'aquí.
ja estat abusat sexualment, després es comprova que no, que això, que no, que no. I això, diguem, que va portar altres hipòtesis i altres rumors del que havia passat. Perquè, bàsicament, van trobar els nois amb una, escena del crim que sembla que havia estat muntada, vale? Sembla, tot indicava que els nens no havien estat assassinats allà, sinó que els havien posat allà, vale? Per tant, que havien simulat o havien recreat l'escena del crim. Els cossos estaven nus i la, sobretot un estava mutilat i la manera com estaven predisposats els cossos van començar a fer... A veure, anaven les tres de negre... Ara explico el cas, eh? Anaven les tres de negre, però en aquell cas només hi havia nuvis. El dia vam fer el sopar de boda, va consistir en aletes de pollo. Què més vols, aletes de pollo? És una puta mare, això. Que sembla molt cutre, però van disfrutar molt, perquè va ser una boda molt petiteta. Però si és el millor, jo prefereixo bodes cutres d'aquestes que donen cara a la brasa i menjar així normal, que no aquestes que donen menjar que no li agrada a ningú i tothom fa veure que li agrada molt. Això és el millor. Però jo a l'estilo Kentucky. No? Ara mola, no sé, quan en Francesc ara es casi, que diu que té moltes ganes, ja ens convidarem, ja farem un directe, ja farem ja live streaming des de l'Alabama o des d'on vagis, i us retransmetrem totalment tot, l'americà que passa. Vale. Com dèiem, l'estat dels cossos el que va inspirar va ser que la gent, o sigui, alguna part de la societat pensés que la gent que allò no havia estat un simple assassinat, sinó que hi havia algú més i que potser el que... T'imagines que et cases o que... Bueno, pots fer-ho, eh? És completament lliure. I a convidar-nos també, no cal que ens convidis. Streaming de boda gitana. Bueno, boda, boda nord-americana, no? Streaming de boda... Despedida... No hi ha una pel·li que es diu Despedida a l'americana? Doncs... Pues... Anem allà. Va, en aquest cas no hi havia cap boda, com dèiem, eh? Tot això va començar a fer sospites sobre... Tres dies de streaming, calla, calla. Jordi Galderic... Jordi Galderic, vés al Ceba Negra o què? Et deixarem... Et convidarem... T'he convidat aquest any o no t'he convidat? No, no sé com està això. Setmana que... Suposo que en dues setmanes us explicarem, això del Ceba Negra. Ja tenim molts convidats tancats, però ens en queda... Ens queda alguna cosa... I us explicarem alguna cosa, que alguna novetat que tenim per allà, I esperem que Jordi Galderic sigui el nostre fotògraf, com sempre. Bueno, relax. Ja la tenim gairebé, eh? He de parlar amb en Jacint a veure si em voleu o no. Si en Jacint no et vol, jo et vull. O sigui, ja et vull jo, et contracto jo i l'únic que has de fer fotos a mi, els altres que els petin, com si no hi fossin. Ja està. I la fama, per mi. No cal ni que els hi parlis quan els creuis. Però no, ja setmana que ve... Hombre, comentaris breus, què tal? Sí, sí, ja t'he conegut, eh? L'únic que... És que el teu nom, no sé pronunciar-lo. Gisei, saps? Jo no sé si puc dir el teu nom real. Sabes? Doncs, bueno, si veniu al Ceba Negra, a la... hem arreglat una miqueta a la web, està allà una miqueta actualitzada, encara no hi ha, programació. Ja ho tenim gairebé tot tancat. Suposo que dimecres i dijous quedarem i acabarem de tancar quatre coses que queden i ja us ho explicarem. Segurament farem un directe... Tens la pàgina de Booking obert. Segurament farem un directe de... explicant això, la programació, però anem a explicar el cas. Dic, tot apunta... Sí, no tot apunta, però la... Què passau? Encara no entenc això de les alertes, eh? O sigui, soc bastant senyor gran. Però bueno... A més, no me surten aquí... I, per tant, no sé què passa. Quan surt un... Fa soroll, això? No sé què passa. Doncs, el que us deia, aquests tres nois en l'escenari que es troba la policia es comencen a fer diferents interpretacions. Una d'elles, i que és la que crida més l'atenció a tothom, és que allò no ha estat un crim normal, sinó que ha estat un ritual satànic. Com a mínim, hi ha hagut un ritual. Sobretot, com dèiem, per la disposició com els cossos, que es produeix en un bosc, que els nois estan nus, que sembla que hi ha hagut una mutilació. I això no ho creu la gent del carrer, sinó que ho creuen inspectors de policia. Per exemple, un senyor que era l'inspector en cap de la policia de West Memphis en aquell moment, que era un Gary Gitchell, no? Va intentar trobar diferents explicacions al crim, i la que va destacar més va ser la activitat satànica, ¿vale? O sigui, sobretot l'activitat satànica i l'activitat sectària
que podia haver dut a terme aquest assassinat. Clar, imagineu-vos els mitjans de comunicació quan els hi arriba que en una zona de West Memphis, al centre dels Estats Units, hi ha hagut un crim que tot de tres nens i que tot apunta que ha estat una secta. Clar, a nivell mediàtic, això, per qualsevol canal de televisió, és genial, no? I és exacte, com diu, el satànic pànic. Això, parlarem una miqueta més endavant del tema satànic pànic, perquè és un tema que dius, a veure, pot semblar una xorrada, però s'ha de dir que a nivell de Estats Units, en els anys 90, va impactar molt. Vale, de moment tenim el cas, o sigui, tres nois que han aparegut assassinats amb un crim així una miqueta raro i que tot fa pinta que hi ha especulacions de que són això, que ha estat un crim satànic. També hi havia diferents teories que deien que el crim havia estat comès per algú que els coneixia, que coneixia els nens. Però clar, això mediàticament no importa gaire i tirava més, diguem, el tema satanista. Els culpables van ser aquests tres d'aquí, o els presumptes culpables, eh? Clar, la investigació no va començar bé, perquè els pares van anar a buscar la policia el mateix dia que desapareixen. La policia diu, bueno, no passa res, els nois ja tornaran. No els comencen a buscar en el mateix moment, sinó que triguen, bàsicament, fins a les 8 del matí del dia següent. El triguen unes 7 o 8 hores més en trobar-los, i per tant, diguem que hi ha molta ressò mediàtic, sobretot també quan es destapa que ha estat un crim sectari, però sobretot perquè la policia potser no havia començat bé la seva investigació. I el que comencen a fer és intentar trobar els culpables, o el culpable o els culpables, de manera molt ràpida, i comencen a intentar trobar qui podia ser el culpable. Moltes gràcies. Aquí sí. Això m'ho he d'arreglar, eh? No sé. Això, quan vegi en Jacint, ja li diré que m'expliqui això, que sonen aquí alertes i no sé com va. Perquè m'hauria de notificar aquí, perquè està tot ben configurat i ben guai. Ah, fan follows. Calla, follows. Molt bé. Gràcies a tothom que us subscriu. Bueno, ja ho configuraré. No tinc temps, perquè tenim un podcast d'èxit i no tenim temps de fer aquestes coses. Vale. Doncs, hola, Prof. Ferran, què tal? T'has subscrit, no? Llavors has estat tu. Encantat, aquí estem. No sé si ens segueixes a iVoox, també ho pots fer aquí, i a les xarxes, que ens fa molta il·lusió que ens seguiu a les xarxes. Vale, els culpables, com dèiem, eh? La policia comença a buscar culpables per tot arreu. I troben en la declaració d'un senyor que es deia Jerry Driver, que era aquest senyor era oficial de la llibertat condicional juvenil. O sigui, què vol dir? Doncs es dedicava a tutoritzar a xavals, joves, adolescents, a menors d'edat, que estaven en llibertat condicional. I aquest, diguem que va ser el que va abogar per que hi havia a la zona una secta satànica que actuava i feia rituals. I aquesta informació la va treure d'un dels que després van ser els culpables, que és en Damien Eccles, que és aquest noi d'aquí, aquest del cabell llarg de la vostra esquerra, no? De l'esquerra. Vale? En Damien Eccles, diguem que era un noi que estava en supervisió de l'Estat, estava sobre llibertat condicional perquè havia comès alguna mena de delicte menor. O sigui, no era un delinqüent, era un noi, diguem, una miqueta rebel, que havia comès algun petit robatori, algun petit furt, i sobretot també ho estava, i això ho he intentat buscar, però no ho he trobat, per conducta sexual inapropiada. Això no sé què vol dir conducta sexual inapropiada en aquest cas, en el cas d'aquest cas. Ho he estat buscant i no ho he aconseguit trobar. Però bueno, el Jerry Driver, després de parlar amb en Damien Eccles, diguem que va quedar com convençut, segurament més que res per la posse que ell deia i la manera que ell tenia, les aficions que ell tenia. S'ha dit que aquest noi era un noi que era seguidor de la música metal, heavy metal de l'època, o sigui, ja dic, en aquella mitjans dels 80, principis dels 90, la música més, el rock dur, diguem, o el heavy metal, era molt seguit per certes parts de alguns joves dels Estats Units, i diguem que no era ben vist, depèn de quines zones, ni depèn de quina gent. I per tant podem dir que el Damien Eccles potser era el raret del poble, no? Anava vestit de negre, portava el cabell llarg, deia que feia màgia negra, que li agradava això, que li agradava el satanisme. Bueno, diguem que era un noi rarito, i a més això era una miqueta delinqüent, l'havien expulsat a l'escola, o sigui, no portava bé el tema estudis, i per tant això, o sigui, el que ja explicava, que segurament havia més posse
que una altra cosa. Que ja fos un delinqüent juvenil, tot i que petit, habitual, i que el seu tutor de la llibertat condicional es cregués les històries que li explicava, això va fer que anés a la... aquest senyor anés a la policia i els expliqués el que, bueno, el que en Damien Eccles havia fet. S'ha dit que en Damien Eccles tenia un amic, que era en Jason Baldwin, vale? Que tots eren considerats, doncs, uns marginats socials, vale? Bàsicament perquè els dos tenien els mateixos gustos, el mateix comportament, o sigui, estaven sobretot relacionats amb la música, la manera de vestir, i rebutjaven el que era la cultura dominant, sobretot en aquella zona de West Memphis, que era una ciutat molt cristiana, vale? D'arrels molt cristianes. I de rebot, amb aquests va pillar un tercer, que era en Jesse Whiskeley, que era un noi que, tot i que no ser gaire amic dels altres dos, doncs diguem que una sèrie de desafortunades coincidències van fer que també fos involucrat en el cas. ¿Vale? Com dèiem, l'Eccles i en Baldwin, en Damien Eccles i en Jason Baldwin, havien estat ja arrestats alguna vegada, això per petits robatoris, per actes de vandalisme i per aquella conducta sexual estranya, que no he trobat què és. I l'altre, en Jesse Whiskeley, bàsicament tenia fama de bronques. Era un noi que, en alguns llocs he trobat que tenia, que era considerat deficient mental. Potser amb el llenguatge de l'època, potser era un noi que no tenia, diguem, la intel·ligència massa desenvolupada del tot, però deficient mental no crec que fos. En alguns llocs sí que ho diu, en alguns articles, sobretot de l'època, però sobretot tenia fama de conflictiu, era un noi de ficar-se en baralles, no? El típic quillo que el mires i diu, m'està mirant, qui vol, doncs això era aquest noi. Tots dos, o sigui, sobretot en Jesse i en Damien eren els problemàtics a l'institut, l'altre, en Jason Baldwin, tot i que anava a l'escola amb ells i es comportava, tenia comportament raro, s'ha de dir que a l'escola li anava mitjanament bé, relativament bé, però bueno, tots tres eren qualificats com a nois bastant conflictius. I s'ha de dir que en Jesse, tot i que no tenir connexió amb els altres dos, diguem que va estar, diguem, en el lloc inadequat en el moment inoportú, perquè tot, o sigui, els connecten amb aquest i diuen que el fiquen dintre del mateix sac, quan una dona, que es diu Vicky Hutchinson, va explicar a la policia que en Damien Eccles i aquest tal Whiskeley, que se'n sembla que és aquest noi d'aquí, sí, aquí tenim el nom, és aquest d'aquí, la senyora explica que l'havien portat a una reunió de bruixes, a una aquelarre. ¿Vale? La senyora que estava a la policia explica això, la policia el que fa és detenir en Jesse, l'interroguen, s'ha de dir que l'interroguen durant moltes hores i s'ha de dir que l'interrogatori no és del tot clar perquè no està registrat i només hi ha una part registrada i segons es va saber després, diguem que l'interrogatori no va seguir tot el processament legal que hauria de seguir, però l'important és que el noi el que acaba és confessant, acaba explicant que ell havia comès el crim però que l'havia fet en companyia dels altres dos, de l'Eccles i en Baldwin. Però, clar, fa una confessió que explica la seva història, segurament que hem de recordar que eren uns nois de 17, 18 i 16 anys. ¿Vale? Damien Eccles tenia 17, en Jason Baldwin tenia 18 i l'altre, en Miss Clay, tenia 16. Per tant, són tres nois relativament joves per intentar interpretar tot el que ha passat. I aquest, quan rep pressions policials, el que fa és, doncs, explicar-ho, bueno, explicar una història, segurament, perquè el deixin tranquil. I confessa, diu que tots ells han comès el crim. L'únic que el que explica no coincideix gaire amb el que la policia, amb els detalls que la policia té. Però això, diguem que no és impediment perquè els detinguin i els processin. Val? I el judici comença el 22 de gener de l'any 1994, tots tres se'n van a la presó, i mentre a l'espera de judici, acusats d'un triple homicidi. Diguem que en aquest judici, que va durar tres setmanes, es van presentar diferents proves, però s'ha de dir que totes elles, proves de la fiscalia, totes elles circumstancials, perquè, com dèiem, la confessió del tercer noi era contradictòria i confusa, o sigui, no coincidia amb la policia. A vegades deia que el crim l'havia comès ell, després deien que no, que havia estat els altres dos i no havia fet res, després deia que havien estat tots tres. Diguem que fa diferents declaracions que no tenen gaire sentit. Després,
el testimoni, hi ha dos testimonis que diuen haver vist que els acusats, el dia que els nens estaven, que el dia que han desapareix els nens, veure'ls per la zona. Però després aquests testimonis també cauen en contradiccions i no saben identificar si eren els tres nois, si realment estaven en el moment del crim en aquella zona. Per tant, no tenen cap prova de que els tres, o sigui, no cap prova visual de que els tres nois estiguessin allà. En Damien era el gran, 18, Jesse 17 i Jerry Jason 15. Jo ho he trobat al revés. Jo he trobat que en Damien Eccles tenia 17, en Baldwin 18, en el podcast em sembla que ho diem com tu dius. En el podcast em sembla que sí, ho diem com tu dius. Jo he trobat diferent, però si hi ha molta informació, també s'ha de dir que l'he traduït en un anglès dolent, i potser m'he equivocat, però ja pot ser el que tu dius. En el podcast ho diem, bueno, o en el podcast ho diem malament i ho estic dient bé, clar. Per saber. Bueno, el cas com sigui, aquests tres nois són portats a judici, vale? Les proves que hi ha són totes circumstancials, no hi ha cap evidència de que els nois hagin comès aquest crim. Els testimonis no poden, davant del judici, dir realment que han vist els nois per la zona ni cometent el crim. I, sobretot, no hi ha cap evidència física que els tres nois estiguessin allà. Val? Cap ni una. La defensa també aporta diferents proves, que bàsicament són testimonis de familiars i amics que diuen que els acusats eren tres nois que, tot i que sí que anaven de malotes i que deien que eren satanistes i que eren heavies molt perillosos i aquestes coses, en veritat eren persones pacífiques i violentes, tot i que sí, una mica de quillos, però que no... O sigui que una cosa és robar en un súper i l'altra és assassinar tres nens de 8 anys, val? També diferents testimonis, diferents experts, dels testimonis diferents experts, van qüestionar la credibilitat de les declaracions d'en Jesse, perquè deien que, bàsicament, la seva confessió havia estat coaccionada per la policia i que no tenia cap mena de validesa, a part que, com dèiem, no es va trobar cap evidència física de que els nois estiguessin allà. Bueno, foto malotes, aquesta foto d'entrullats, bàsicament. Estan aquí, estan fitxant, els estan fitxant. I clar, suposo que quan et fitxen ja, jo què sé, tant per tant, fiques cara de dolent. No fiques cara de bona persona. Ah, que ets molt fan del cas. Ah, sí, ens ho vas dir, que ets molt fan del cas. Vale, vale. I el documental... S'ha de dir que el documental... Hi ha dos documentals, un que és triple, que és el Paradise Lost, i l'altre que és el West Memphis, i són documentals molt durs i molt densos, eh? Us heu de mirar... No podeu estar fent una cop mirant el mòbil i mirant el documental, eh? Us heu de dedicar 100% el documental, perquè s'ha de dir que són documentals bastant densos, però bastant, bastant xulos. Vale, tot i que no hi ha proves fehacients, o proves, tot són proves circumstancials, i no queda clar si els nois han comès el crim o no, el veredicte és, després de 12 hores de deliberar, el jutjat, el que fa, el jurat, perdó, el que fa és trobar culpable els tres nois. Eccles, Damien Eccles, és condemnat a pena de mort, i els altres dos a cadena perpètua. El motiu, bueno, perquè un l'interpreten que és el cabecilla del grup i és el que potser va induir els altres a cometre aquest estrany crim satànic, i és el que potser tenia més pinta de, bueno, de satanista, diguem-ho així. Només he vist... Sí, no, els Paradise Lost és bastant, és molt dur. El de West Memphis està molt guai, també. Vale, aquests nois se'n van, això, un se'n va al corredor de la mort i els altres cadena perpètua. Com dèiem, eh? Amb 15, amb 18, 17 i 15 anys, seguint el... no el que he dit jo, sinó la realitat. Que condemnin a... bueno, pena de mort, doncs, bueno, és dur, però la cadena perpètua amb 15 anys, hòstia, ha de ser xungo, eh? Aleshores, òbviament, el que fan és apel·lar a aquestes condemnes, però, bueno, bàsicament les condemnes són... les apel·lacions són rebutjades i es queden a la presó. I, sobretot, l'important és la pinta d'aquests tres nois, vale? El que es va jutjar més que els fets era la manera com tenien de vestir, de viure i de creure els tres nois. S'ha de dir que tots tres eren vistos com a marginals socials. Vale? En Damien Eccles, com dèiem, no són aquests tres, però representació d'aquests tres personatges. Damien Eccles era un noi que va sempre vestir de negre, que tenia molt d'interès per la màgia negra, per la música metal, que a més ho feia ostentós i en presumia i segurament feia broma. Si a més, no, el bo, i això ho vam comentar en el podcast, normalment quan vas a un judici, quan un acusat així que té pintes de heavy va a un judici,
quan arriba allà, no, es talla el cabell, es fica camisa, corbata, va ben vestit. Aquí no, en Damien Eagles va anar amb les seves pintes habituals al judici, eh? O sigui, no s'amagava del que era, perquè tampoc s'havia d'amagar, cadascú doncs vesteix com vol. Però, diguem que aquesta va ser una de les causes que va fer que aquests nois fossin acusats d'aquest crim, val? Sobretot perquè, bueno, sobretot en Damien Eagles no s'amagava que li agradava la música així heavy i que tenia interès per la màgia negra i diferents religions alternatives. Els altres dos, bàsicament, van ser arrestats pel seu aspecte. Eren tres nois que anaven vestits així deixats i, bueno, i també tenien una història una miqueta conflictiu i per això, segurament per això, van pillar. T'ha de dir que els nois dintre la comunitat eren percebuts com uns nois estranys, uns nois perillosos, i això va ser el que va aprofitar la fiscalia per presentar-los com uns membres perillosos per a la comunitat, no? Que això, si ho veieu, no sé si l'ha fet als Pirineus. Així m'agrada. Així m'agrada. Si a vegades veieu això a les pel·lícules americanes, parla molt de la comunitat, no? I si ets una persona perillosa per la comunitat, doncs ja és mal vista per tota la societat. I tot això sumat a que corria el rumor que formaven part d'una secta satànica, doncs ja està tot el circumuntat i, diguem, tanquem el cercle perfectament per dir que aquests nois van cometre el crim. S'ha de dir que en aquesta època, estem a l'any 93, o sigui, cap a mitjans dels 80, principis dels 90, el que és la música metal als Estats Units era molt popular, però també era vista de manera molt controvertida. Val? Perquè, diguem, que en aquella època va ser on va agafar més ressò i més fama a nivell mundial i també als Estats Units, però també va agafar molt de recel en molts sectors de la societat, sobretot la societat més conservadora dels Estats Units. Hi ha molta gent que va criticar el gènere, bàsicament, perquè l'acusava de violent, de llançar missatges satànics i de ser perillosos per joves. Que s'ha dit que, clar, el missatge de la música metal normalment no és el missatge que vol sentir un pare catòlic, apostòlic, romano o protestante en el cas dels americans. I això va saltar als mitjans de comunicació, que bàsicament el que feien era no fer ressò dels aspectes positius que deixaven aquella música per als joves que l'escoltaven, sinó tot el contrari. L'únic que deien era, o ressaltaven, eren els aspectes negatius d'aquesta música. I arrel d'això va aparèixer això que veieu aquí. Val? A l'any 85 va aparèixer una associació que es deia PMRC, que era Parents Music Resource Center. Bàsicament, aquesta associació, que estava liderada per una senyora que es deia Tipper Gore, que era la dona del senador Al Gore, i després això ho vam explicar en el podcast, després candidat demòcrata a les eleccions dels Estats Units, que va perdre contra George Bush, perquè, bueno, George Bush li va robar l'estat de Florida i va acabar sent president Bush en lloc del senyor Al Gore. Doncs Tipper Gore, diguem que, tot i ser demòcrata, una senyora bastant conservadora, va promoure una campanya a través d'una entitat que bàsicament el que promulgava era que les bandes de heavy metal l'únic que volien era promoure el sexe, l'ús de drogues i el satanisme contra... I diguem que pervertia la societat i els joves del país, i el que volia era que algunes lletres fossin censurades i prohibides. Això, com és obvi, va crear molta controvèrsia dintre del món de la música, també dintre del món de la societat, de gent que no en tenia res i que, òbviament, si quatre tios amb el cabell llarg que anaven vestits molt raros, que a més en aquella època anaven vestits de tal manera que amb els cabells, com veieu aquí a la foto, crepats, que en vez de, no sabíem si eren uns senyors o unes senyores, i que a més tenien uns missatges així que deien als nens que es rebel·lessin i que viva Satan i que surt de festa i no vagis cap als pares, doncs això, òbviament, amb molta gent d'ordre, dir-ho d'alguna manera, la va espantar bastant. I això va provocar, com deien, sobretot als mitjans de comunicació i en zones més rurals i més conservadores, que aquesta música i els seguidors d'aquesta música fossin vistos amb molts mals ulls, vale? Aquesta associació, si no dic cap CD per aquí, però si teniu normalment teniu CDs de música d'aquesta que diuen paraulotes i coses així dures, veieu que té una pegatina que és negra i blanca, doncs va ser aquesta entitat la que va obligar a les empreses de distribuïdors de discos a que les cançons que tinguessin un contingut explícit que portessin aquest, diguem, aquest avís explicant que era música potser perjudicial per als joves. És més, aquesta gent l'any 85 va presentar una llista de 28 cançons que eren inadequades per menors d'edat. El que això, a veure si la trobo, l'he estat buscant abans i no la trobava. Uh,
L'he estat buscant i no l'he pogut trobar. Però això, vam fer una llista de 28 cançons de l'època, totes eren de rock, que això anirà adequada perquè els menors d'edat es poguessin escoltar, perquè segurament els pervertirien o no sé què els hi farien algú dolent. Però bé, s'ha de dir que aquesta campanya, tot i que ens pot semblar una bogeria, en aquella època va generar molt de debat i molta controvèrsia, va censurar moltes cançons i fins i tot va fer que discogràfiques nord-americanes no volguessin editar certs discos de certes bandes, que certes bandes tinguessin problemes i fins i tot alguns grups haguessin d'anar a declarar al Senat dels Estats Units per dir això, que la seva música, a veure, que ells feien música i ja està, cadascú interpretés la música com volgués, però que no donaven missatges satànics, i els missatges dolents els havies d'interpretar com una cançó més i ja està. I això. Hi ha documentals que parlen del metal dels 80 i 90 que ho expliquen molt bé, i si busqueu imatges hi ha això de músics anant a declarar això al Senat dels Estats Units defensant que ells estan fent un tipus de música que no va en contra de ningú, sinó que a vegades potser va més a favor i una manera de fer-te pensar. Però bueno, clar, Damien Eccles, bàsicament, que era el protagonista de tota la història, era seguidor de tot aquest tipus de música i tenia la mala sort que vivia, com dèiem, a West Memphis, no? A l'Amèrica Central, diguem, en una zona on no sabem si practicava bruixeria o no, però una zona que és anomenada, i encara ho és, però sobretot als anys 90 tenia molta força, que era el Cinturón de la Bíblia. ¿Vale? Ja, diguem que és la zona de l'Amèrica rural i més conservadora. Ja, mira, us la passo aquí. ¿Vale? Que és aquesta zona d'aquí. ¿Vale? Diguem que és la zona, una zona, diguem, de l'Amèrica, arriba fins a la costa est, però diguem de l'Amèrica així més xunga, més profunda, on diguem, hi ha una arrelada sentiment cristià. No? Diguem que hi ha una fervent religiosa ultraconservadora en aquesta zona. Clar, el problema va ser que aquest noi, a part de ser heavy, a part d'haver estat condemnat per algun robatori de problemes a l'escola i tal, s'ha de dir que va manifestar ser seguidor d'això, d'aquesta religió, de la Wicca. La Wicca és una religió neopagana que es va fundar a principis dels anys 60, però que diuen que va tenir el seu auge als anys 90. I bàsicament se centrava, no era una religió monoteïsta, sinó que no era una religió catòlica, sinó que bàsicament se centrava en la natura i amb el culte a una deessa i a un déu. Val? Ho explicant molt ràpid, els wiccans el que creien era l'existència d'una força divina que es manifestava a través de la natura, que es representava a través d'una deessa, que tenia una energia femenina, que era la mateixa natura, i d'un déu que es representava amb una energia masculina que simbolitzava la creativitat. O sigui, barrejaven natura amb creativitat. Aquesta gent practicava màgia, practicaven rituals, diguem, d'intercanvi d'energies entre els membres, connexió, protecció per creixement personal. Bueno, tampoc fins a quin punt podem dir que això sigui una miqueta de secta, però diguem, era tot molt, molt hippie, molt, molt alternatiu, però clar, això diguem que en certs sectors religiosos cristians o protestants diguem que no agradava gaire, i menys en una societat ultraconservadora com aquesta. I això, en Damien Eccles, doncs, alguna vegada va dir que era seguidor de la Wicca, i el que més espantava la gent no era això que creiessin en una deessa de la natura i un déu de la creativitat o del pensament, sinó aquesta gent també es dedicava a fer rituals, rituals de màgia i d'invocacions enmig de la natura, i clar, tot això encaixava molt amb el crim que havia passat. Com deia, haver assassinat va passar en un bosc, tot semblava que havia estat un escenari que s'havia fet enmig d'un ritual, i bàsicament tot eren proves en contra d'aquests nois o d'aquest noi que deia que era seguidor d'aquestes coses, heavy metal d'una religió alternativa. I ara aquí ve el tercer punt, que és el que parlava la Cristina abans, que era el satànic pànic. Vale? Als anys 90 als Estats Units va haver un auge d'això, del satànic pànic, d'aquest denominat All Ari, què tal? Aribari in UK, què tal? Com va? Doncs als anys 90 als Estats Units va haver un auge, una pujada del satànic pànic. Que el satànic pànic, bàsicament,
només era una por a que tenir satanistes a prop, o que els teus veïns, diguéssim, fossin seguidors de la religió satanista. Bàsicament, els factors que van produir a la propagació del satànic pànic va ser el fonamentalisme religiós, que bàsicament es centrava en la interpretació literal de la Bíblia, que anava en contra de, com dèiem, de tot el que venia de la cultura popular i que anava en contra de les normes establertes a una societat clàssica, no? I sobretot també de les noves formes d'espiritualitat. Diguem, als anys 60, 70 i 80 van començar a aparèixer moltes noves religions arreu del món, es van començar a fer molt, molt populars, i clar, quan aquestes religions arribaven en llocs que eren molt conservadors, doncs aquestes, diguem, aquestes comunitats tradicionals no els veien bé, no els veien amb bons ulls, i que no els volien dintre de la seva comunitat. Aquesta gent, quan apareixia gent que vestia diferent a ells, no ho veien del tot bé. I tot això va començar a crear una por a que aquesta gent, que en realitat el que fossin, eren satanistes amagats, no? Com dèiem, l'auge d'aquest satànic pànic dels anys 80-90 va ser, com dèiem, sobretot una interpretació molt literal de la Bíblia en zones molt, molt conservadors, però sobretot també ho va contribuir la Guerra Freda, vale? I sobretot la paranoia i la por al comunisme, perquè per molta gent aquest satànic pànic, aquesta por al satanisme, potser el satanisme no era tal que sí com el satanisme com entenem literalment d'un dimoni, no? Potser no, sinó que era vist més com una extensió de la Guerra Freda, i aquesta gent que eren americans conservadors, no?, que el comunisme era el pitjor que podia passar a la història i que deien que els russos portaven, no?, portaven banyes i venien de l'infern, doncs creien que aquests cultes satànics representaven una amenaça a la moral, sobretot a la seguretat nacional, i tot això derivaria en, si es trencava l'Estat i es trencaven les normes instaurades per l'Estat que ens defensa i ens protegeix a tots, tot això acabaria venint amb un estat comunista que faria caure la moral i l'ètica i faria desaparèixer la societat americana. Diguem que el satànic pànic agafa totes aquestes pors de la gent de classe mitjana més conservadora, mitjana i alta, més conservadora dels Estats Units, però també a la gent de zones més rurals, amb menys, diguem, cultura o molt més tradicionalistes, i sobretot això és apoyat pels mitjans de comunicació, perquè, com dèiem, és una... I cada vegada que es parlava d'aquests temes als mitjans de comunicació, doncs l'audiència era bastant important. Per tant, es van fer molts reportatges, sobretot molts sensacionalistes, parlant de rituals satànics i noves sectes que apareixien en diferents zones, sobretot molt, molt conservadores del país. I això el que va alimentar va ser, com tot, en una època que la televisió era el centre de la informació, doncs va crear la por i la paranoia a gran part de la societat nord-americana. El bo d'en Terry Pratchett té una cita molt bona que defineix perfectament els ciutadans preocupats. Si això dels ciutadans preocupats, tenim molts... Adeu, adeu, Cristina, adeu, Xisei. Això dels ciutadans preocupats, en tenim molts, de molts casos de ciutadans preocupats i tot el que els... O sigui, que no volen seguir els canvis, i qualsevol canvi, per un petit que sigui, generen per ells una destrucció de la seva manera de viure, en vez d'adaptar-se als nous canvis, sinó bàsicament intenten que tot segueixi com abans, no? I això a la societat americana en certes parts doncs és bastant bastant rellevant, sobretot ho podem veure en moltes pel·lícules, quan apareix, moltes pel·lícules com comencen, no? Estan en una típica zona residencial americana i quan apareix una persona que és diferent, tot explota. Per què? Perquè els veïns no accepten que una persona diferent vagi a viure a la seva zona, ja sigui una persona de color, ja sigui una parella homosexual, o ja sigui X. Però bueno, a causa de tot això, aquests tres nois, com dèiem, segueixen a la presó. Van passar en els anys, i els nois aquests que són satanistes, heavies, assassins i lladres i molt males persones, tot i no tenir proves d'això, ells segueixen a la presó, i finalment l'any 2011 surt en llibertat. Finalment, 18 anys després que es cometessin els crims.
El crim es comença l'any 93. Aquests nois aconsegueixen a sortir després de diferents apel·lacions de la presó a l'any 2011, 18 anys després d'haver estat tancats, com hem dit, un condemnat a mort i els altres dos condemnats a cadena perpètua. I van sortir en llibertat després de ser declarats no innocents, perquè no va ser declarats innocents, sinó que gràcies a adherir-se a una fórmula jurídica bastant estranya que hi ha als Estats Units, aquests nois van sortir finalment en llibertat, tot i ser declarats culpables, però amb una reducció de pena que els feia que ja haguessin complert la seva condemna. Això és la doctrina Alford, que ho vam parlar una miqueta en el programa. Això de la doctrina Alford, vale, és una... sobretot es fa servir únicament en el dret penal nord-americà, i bàsicament el que permet és que l'acusat, o sigui, tu com a acusat et puguis declarar innocent del delicte que has comès, però admets que la fiscalia té les proves suficients per condemnar-te i que, per tant, no reconeixes la teva culpa, però sí que reconeixes pel cas que estàs imputat. I això el que fa és arribar a una mena de pacte entre l'acusat i la fiscalia i que les penes acabin sent més lleugera. Ara, què passa aquí? Bàsicament, diu que els que volen dir, en el fons, el que vols... No ho entenc. Bàsicament diu que el que volen dir en el fons és que volen penjar algú. Com? No entenc. Mira com els d'aquí. Bueno, bàsicament això de la doctrina Alford, com es deia, eh? O sigui, tu et condemnen en un cas, tu dius, mira, escolta, jo sóc innocent, però, bueno, com que no vull lius, o sigui, resumint molt fàcil, accepto la pena que m'esteu posant. Això es va instaurar per primera vegada a l'any 1970 en el cas de l'estat de Carolina del Nord contra Henry Alford, que és per això que porta el nom de doctrina Alford. Aquest senyor, aquest Henry Alford, va ser acusat d'assassinat en primer grau i, per tant, havia estat condemnat a la pena de mort, però ell no reconeixia haver comès el crim, però que tenia por de que si anés el crim, anés al judici i es negués a l'assassinat, que el condemnessin realment a mort i que l'executessin. Per tant, el que va fer va ser dir, jo no reconeixo l'assassinat, jo n'he fet el crim, però com que la fiscalia té suficients proves per condemnar-me per aquest assassinat, reconec que aquestes proves hi són, tot i que jo no he comès el crim. Això el que va fer en aquest cas és que en vez de passar d'assassinat en primer grau, fos culpable d'assassinat en segon grau i que, per tant, no l'executessin, sinó que el condemnessin a cadena perpètua. Tampoc sé, no sé dir-vos què és millor o què és pitjor, eh? Però, bueno, com a mínim es va salvar d'una condemna a mort per una condemna a cadena perpètua. Tot aquell deia, seguia mantenint que no havia comès el crim. Això es va... A part dels anys es va tornar en doctrina. El dret nord-americà és bastant complicat i un dia que estigui en Sergi hauríem de parlar-ho profundament, eh? Tot i que jo estudia el dret, no ho he fet tan bé com ell i no sabria explicar-ho. Però un dia que estigui en Sergi o algun americanòleg per aquí, havíem de parlar del tema del dret penal, sobretot americà, perquè és bastant curiós. El que diu la Miss Black, la traducció del ciutadà preocupat, concerned citizen, bàsicament vol dir que no vull que canvi res del meu status quo i vull poder penjar el que és diferent i no encaixa. Sí, és, bueno, és el que està sortint ara del... Això que dèiem del ciutadà preocupat, eh? Antes se tenia més llibertat, no? De certa gent que als anys 80 gaudien de certs privilegis, no? Perquè eren famosos, perquè eren molt famosos i tenien molta influència amb la gent, que deien que antes se tenia més llibertat que ara. Per què? Pues perquè tu abans podies fer que el volguessin i ningú et criticava. I ara, quan fas certes coses, que són conductes que potser amb el pas del temps ja no són les conductes o es pot dir el que s'hauria de dir, doncs dius que abans hi havia més llibertat que ara i que ojalà tot tornés a ser com era abans. Ciutadans preocupats. En coneixen masses, de ciutadans preocupats. I normalment quasi tots són de dretes. El que vulguin ser, vulguin anar, bueno, dic que vestits com a persones d'esquerres. És molt trist que fos l'única manera de sortir amb les proves de merda que hi havia. Sí, la veritat és que és molt trist, però és la manera que van trobar per poder sortir de la presó complint la condemna. Una altra persona que va fer servir aquesta, diguem, aquesta argúcia legal, l'Autina Alford, va ser un personatge que no sé si coneixeu, que és en Michael Peterson, el conegut com l'assassí de l'Escala. Aquest senyor, que era un escriptor, va ser acusat d'assassinar la seva dona. Ell sempre va al·legar que era innocent, que no havia fet, que no l'havia assassinat la seva dona, que havia estat un accident, però en el judici aquest home el que va fer va ser acceptar la condemna i tot i dir
que ell no havia comès l'assassinat, va acabar acceptant la condemna, bàsicament al·legant que no volia fer que la seva família passés la vergonya i l'escarni públic que suposa un judici com aquell de lluitar per la seva defensa en contra de l'assassinat de la seva dona. I per tant, ell va dir que ell no havia comès el crim, però que acceptava totes les proves que tenia la fiscalia i també dient que es va adherir a aquesta doctrina Alford. Els tres nois també ho van fer i gràcies a això les seves penes es van reduir i passat 18 anys van acabar sortint de la presó. Hem de dir que Michael Eccles estava al coronador de la mort. Quan estàs al coronador de la mort no t'executen al moment, sinó que passen temps, que pots anar apel·lant, la cosa es va retrasant. A més, la pena de mort als Estats Units, diguem, tot i és una cosa en alguns estats molt vigent, no està ben vista per molts sectors de la societat, i més o menys amb un noi que va ser condemnat amb 18 anys, que depèn de com als Estats Units ets major d'edat, però ets menor d'edat per moltes coses. Per tant, diguem que era un cas complicat, o sigui, executant aquest noi hagués estat bastant complicat, i es va tirar això 18 anys al coronador de la mort. Finalment va aconseguir sortir en llibertat. Tancat a la presó, va conèixer una noia que després seria la seva dona, que es diu Lori Davis, i diuen que allà es va convertir en un... Tancat a la presó, es va convertir en un personatge bastant influent, sobretot dintre de la cultura alternativa i la cultura musical del país. Perquè, com teniu una imatge, surt Johnny Depp. Johnny Depp va ser una de les persones que va recolzar la innocència dels tres nois, sobretot la figura que l'encarnava més era en Damien Eccles, que potser era el més visible, sobretot perquè era el que pertanyia més a aquesta cultura de la música rock, la música metal i tal. Com dèiem abans, dels documentals, es van fer dos documentals, un de tres parts, i una part que parlaven sobre el cas. Tots tres, bàsicament, els que deia abogaven era per la innocència dels tres nois. El primer es diu Paradise Lost, que és un documental són 7 hores de documentals, un documental dividit en tres parts. Una part es fa a l'any 96, l'altra al 98 o 2000, i l'altra quan els nois ja estan a la presó. I bàsicament el que fan és un recorregut de com estan anant les investigacions i analitzant el cas. S'ha dit que el món de la música, diguem, més alternativa nord-americana es va ficar al costat d'aquests nois. Per exemple, en el documental de Paradise Lost, la segona part, Metallica, que és, diguem, un dels grups referents dintre l'escena, i tot i que Jordi Galderic no ho digui, el millor grup de la història, un dels... I aquest grup va deixar una de les seves cançons, el Nothing Else Matter, perquè sonés en aquest documental, que això dius, bueno, no passa res, no? Segueixes una cançó teva perquè dones suport a una causa. Però en el cas de Metallica s'ha de dir que la cosa anava més enllà, perquè aquest grup no havien deixat mai que cap cançó seva estigués ni a cap pel·lícula, ni a cap documental, ni en res. I per defensar una causa com aquesta van donar una de les seves cançons perquè sonés allà, diguem, una cosa que no s'havia fet mai. Un altre documental, a part del Paradise Lost, és un que es diu West Memphis 3, que aquest documental està produït per Peter Jackson, el del Senyor de los Anillos, i conté cançons de Nick Cave, de Patti Smith o d'Eddie Vedder, que és el cantant del Pearl Jam, i com veieu a la foto, en Johnny Depp, actor conegut per moltes coses, ara també és músic, en una entrevista va proclamar, una entrevista això l'any 2010, abans que els nois estiguessin al carrer, va proclamar la seva innocència i fins i tot va llegir públicament diferents extractes d'un diari, d'un llibre que en Damien Eccles va escriure mentre estava a la presó, i dient que van entablar una amistat que va acabar dient que Damien Eccles va acabar dient que Johnny Depp era com algú de la seva família perquè li havia donat molt, molt de suport. És més, Johnny Depp és un senyor que porta molts tatuatges i s'ha dit que un dels tatuatges que porta Johnny Depp està dissenyat per Eccles, i dient que sembla que tots dos porten el mateix tatuatge que havia dissenyat el mateix Damien Eccles. Un altre actiu, la Winona Ryder, també va abogar per la llibertat d'aquests nois. L'any 2003 va fer manifestacions dient que aquest noi era... Que, bueno, aquests tres nois eren innocents, i diguem que un dels músics que també va ficar... va treballar en prou de la llibertat d'aquests tres va ser Henry Rollins. Qui no conegui Henry Rollins és un músic activista, també és actor, és el cantant d'una banda que es deia Black Flag, una banda de hardcore i de punk nord-americana dels 80s i 90,
I aquest senyor el que va fer es va dedicar a organitzar diferents concerts benèfics donant suport a, als tres dels West Memphis 3, que és com eren coneguts. Concerts, això, concerts on les bandes tocaven de gratis, tots els diners anaven a parar a pagar-se les seves defenses, i finalment, l'any 2002, van publicar un disc amb versions, amb, eren 24 versions dels, dels Black Flag, interpretades per diferents cantants, cantants de renom i de l'escena del hip-hop i del metal dels Estats Units, i tots aquests beneficis que aquests discs traien van anar a parar a la defensa d'aquests nois. També l'Eddie Vedder, el vocalista dels Pearl Jam, va participar en la gravació d'un disc de cançons originals i algunes versions que anaven destinats a, diguem, els diners anaven destinats a pagar la defensa d'aquests nois. S'ha de dir que en la venda d'aquests discos, on hi havia gent com Iggy Pop, l'Ice-T, ara me'n recordo qui més, però bàsicament era gent molt reconeguda dintre del món de la música rock, es van arribar a recaptar $100,000, i això va ajudar a finançar no només la campanya de pels advocats, o sigui, per finançar els advocats, sinó també unes noves proves d'ADN que analitzessin l'escena del crim i que deixessin clar que els nois no havien estat allà, perquè l'estat d'Arkansas, que és qui havia de fer aquestes proves d'ADN, es va negar a pagar-les i va dir que ells no reobrien el cas. Però bueno, i gràcies a això i a aquestes noves proves d'ADN i que els nois van adherir a aquesta doctrina Alford, finalment van acabar sortint de la presó, i ara, si els veieu, llueixen tal que així tots tres. Bueno, això és com van sortir, bueno, van sortir de la presó, clar. S'ha de dir que quan van sortir de la presó, el que va seguir, diguem, amb la seva activitat més pública va ser en Damien Eccles, que s'ha convertit en un activista contra la pena de mort. Ha participat, això, ha escrit alguns llibres, ha participat en documentals i tal, i tots, diguem que tots tres han refet la seva vida, estan casats, tenen fills, aquestes històries. En Jason Walding va acabar anant a la universitat i s'ha acabat treballant com a treballador social, i en Jesse Wiskelly treballa, em sembla que va acabar l'escola, perquè no havia acabat l'escola, va acabar els estudis de secundària i va acabar treballant com a, em sembla que treballa en el món de la construcció. I el cas, bàsicament, no sé si us va agradar, a mi m'agrada, és un cas que a mi m'agrada molt, és un cas bastant interessant per, bueno, sobretot no pel crim en si, perquè és un crim de tres nens petits, però s'ha de dir que és un cas bastant interessant per com ha desenvolupat tot i com eren els tres personatges. S'ha de dir que en aquest cas també hi havia diferents sospitosos, que això no ho vam parlar gaire en el programa, bàsicament, perquè no vam tenir més temps, però a part dels tres que surten aquí, que van ser condemnats, en realitat hi havia tres persones més que van, en un moment o altre, van ser sospitoses de l'assassinat. ¿Vale? Un era un home que va ser vist en un restaurant la nit del 5 de maig a les 8:30 de la tarda aproximadament. ¿Vale? Perquè aquell mateix dia, cap a aquesta hora, el departament de policia de West Memphis va rebre una trucada on deien que hi havia un home de color, que sembla que no es pot dir negre per Twitter, un home de color que havia estat en un restaurant ple de sang i, bueno, ferit, no? Ferit, bueno, ferit, o amb sang a sobre, i que s'havia tancat al lavabo. I això, aquesta zona, aquest restaurant estava situat molt a prop de la zona on s'havien trobat, on el dia següent es van trobar els cossos dels tres nens. Aquest senyor es va amagar al lavabo, es va amagar al lavabo de dones, i la gerent del restaurant, com va veure entrar un home, que estem a l'Amèrica profunda, un home de color, a preu de sang, què va fer la senyora? Va dir, jo truco a la policia perquè aquest me la lia. Van trucar a la policia va arribar al lloc dels fets, però just va arribar quan aquest home ja havia marxat. Sí que van interrogar algú, van interrogar això al gerent del restaurant, va explicar que havia arribat un home ple de sang, tacat de sang i tacat de fang, va dir com anava vestit, que vestia una gorra blanca, uns pantalons negres i una camisa blava, i que va semblar com estigués això, desorientat o intentant fugir ràpid del lloc. Quan es va anar a mirar el lloc on s'havia amagat, que era la boda de dones del restaurant, es va comprovar que en aquest hi havia taques de sang a les parets, però
aquestes taques mai es van analitzar ni es van investigar i, per tant, no, durant el judici aquestes proves no es van poder mostrar, perquè no es van recollir i, per tant, no van poder ser utilitzades. A més, tampoc es va interrogar a ningú, a part del gerent, que va ser qui va trucar a la policia, no es va interrogar a ningú de la gent que estava en el restaurant. I, per tant, diguem, no hi havia cap prova de... no se'n podia identificar amb claretat en aquest senyor. També s'ha de dir que hi ha gent que està en contra d'aquesta teoria, de dir que aquest senyor, diguem, de color, no podia haver estat l'assassí, bàsicament perquè es veu que portava, tot i que anava ple de sang i brut de fang, propi d'haver comès un crim i d'haver anat per una zona boscosa, es veu que tenia un braç escaiolat, portava un braç trencat amb una escaiola, i que, per tant, no podia haver lligat els nois i haver-los... o sigui, no tindria la prou força o prou habilitat per haver lligat els tres nois i haver-los matat. Però, bueno, hem de dir que Ted Bundy també portava una escaiola de broma. Per tant, pot ser. Però una altra de les persones que en algun moment va ser investigada o sospitosa va ser Terry Hobbs, que era el padrastre de Steven Branch, ¿vale? I també un amic seu que es deia David Jacoby, que es diu que aquests dos personatges, amb l'ajuda de dos adolescents més, potser havien comès el crim. I sobretot el documental West Memphis 3 suggereix que aquest Terry Hobbs, que era, com dèiem, el padrastre d'una de les víctimes, de l'Stevie Branch, segurament tenia tots els números d'haver participat en l'assassinat. Es diu, això es diu en el documental aquell, que en l'escena del crim es va trobar ADN i cabells d'en Terry Hobbs. Clar, s'ha de dir que el noi vivia amb el pare, vivien tots a la mateixa casa, per tant, que es trobi ADN del... això ho vam dir en el podcast, que es trobi ADN del pare en una sabata, em sembla que era, en un cordó de la sabata del fill, doncs potser no és del tot estrany, perquè bàsicament comparteixen la mateixa casa. També es va trobar, que això ja sí que és una miqueta més estrany, es veu que es va trobar un pèl d'aquest home en un arbre a prop de l'escena on van ser descoberts els cossos. I es veu que una hora abans de que els tres nois desapareguessin, en David Jacoby i en Terry Hobbs havien estat vistos per la zona. També hi ha una altra versió, això també es diu en el documental, però bueno, això hi ha gent que ho avala i altres que no, que es veu que en Terry Hobbs tenia un historial de maltractaments i d'agressions físiques a la seva dona, als nens, i s'havia barallat amb algun veí. I una tia de l'Stevie Branch va acusar aquest de, quan el seu fill era petit, quan, o sigui, quan els nens eren petits, d'haver abusat de la germana d'aquest. Quan la noia va ser interrogada, ella va dir que no recordava haver patit cap mena d'abús sexual per part del seu pare. Per tant, diguem que té tots els números d'aquest senyor d'haver estat implicat en el cas, sobretot també perquè es veu que això és el que passa quan... això va passar també en el programa de la setmana anterior, de quan algú que ha comès alguna cosa s'emborratxa, doncs se'n va més de la llengua i explica més. I es veu que en algun moment corre el rumor o s'ha dit que el David Jacoby, en un moment que s'havia... un moment de borratxera, no? Havia acabat confessant juntament amb en Terry Hobbs que ells havien matat el seu fill, els dos amics, però diguem que allò era un secret de família que no es podia explicar. I una tercera prova, o no sé, tercera o quarta, ja no ho sé, que fa que aquest senyor tingui tots els números de ser culpable, i és que es veu que un dels nois, el seu fill, portava sempre una navalla d'aquestes suïsses, una navalla petita. Sempre la portava a sobre perquè clar, era Boy Scout, i els Boy Scouts han de portar navalles. I es veu que aquesta navalla va ser trobada posteriorment en possessió del seu pare. Que si el nen portava la navalla, i segurament també la portava el dia que va desaparèixer, i després de trobar la navalla la troba el pare, doncs a veure, jo crec que té pinta d'aquest senyor de ser culpable. Però diguem que les investigacions no van anar més i diguem que finalment el cas va quedar com a culpable, que els culpables eren els tres de West Memphis, per dir-ho així d'alguna manera, i aquest senyor, ni el senyor, diguem, de raça negra, ni el Terry Hobbs, ni l'amic del Terry Hobbs van ser en cap moment ni investigats ni portats a judici pel cas, perquè el cas va quedar tancat. I no més, i si això, dic, si teniu el podcast
per escoltar-lo, que està bastant, bastant ben explicat. La nit més fosca.